Doncs, merci per venir. M'agrada molt veure-vos, alguns us conec, altres no. No sé si tots sou de la colla d'emprenedors i emprenedores de l'Empordà, però bé, jo crec que estem en un bon lloc, en un hàbitat, on el mateix lloc on vivim fa que aflorem, no? Que creixem i és un lloc on jo crec que tenim fàcilment oportunitats per tots, no? I molt diverses, per crear i per plantar els nostres somnis, els nostres projectes i aquestes idees, que espero que amb aquest congrés, doncs, a més d'un, no? Doncs encara ens ajudi a trobar més quina és el projecte amb què connectar la idea, no? Que això a vegades és difícil, no? Perquè tenim moltes idees i molt diverses i llavors doncs ens desenfoguem, però la diversitat també és bona, doncs, perquè al final és el que et fa ser creatiu també. Doncs la meva ponència, no he portat cap vídeo, tinc molts a la web i a Instagram i a molts de llocs així, però bé, et dedicaré a enfocar-me en el missatge que us vull donar avui. El títol de la ponència, quan em va trucar en Quim, vaig pensar, és de què li poso, estava por ahí, també amb les meves coses, aflorar els sentits, no? Perquè això va d'emocions, i aquest congrés d'aquests dies s'ha anat parlant molt, no? De com les emocions són les que realment, les que al final t'acaben connectant a tot, no? Perquè és a través dels sentits i és amb els que realment pots arribar a disfrutar del teu projecte, a tenir l'empenta que necessitem sempre al principi, doncs, per tenir, al principi i al final, vull dir, l'empenta l'hem de tenir sempre, però aquesta, la il·lusió, l'emoció, no? Doncs es barregen molt per tenir aquesta força per poder emprendre. En el meu cas, pels qui no em coneixeu, soc la Iolanda, soc empordanesa, els meus pares són andalusos, van venir als anys 60, soc filla d'un pare pastor, una mare cuinera, vull dir, no, ells, tot i que eren empresaris, ells no es veien empresaris, perquè ells es veien com la mama, doncs va fer el seu restaurant, perquè el meu pare no parava de criar animals i de cultivar i tal, i no li feia gràcia anar a mercat a vendre, i va dir, pues, bueno, pues muntaré un restaurant fa 50 anys a Palau-sator, imagineu. Vull dir que llavors que ni els carrers estaven asfaltats i venien els estrangers amb no sé què, perquè no hi havia GPS, no hi havia res, però ella va emprendre sense saber el que ara estem aquí donant-li tot forma, li estem donant, doncs, aquesta nomenclatura, no? D'emprenedoria i tantes paraules i tal, i quan jo li parlo d'això em diu, eso lo de toda la vida, lo que, claro, te tienes que espavilar, saps? Vull dir que, i amb el seu saler aquest andalús, doncs sempre és el que, amb el que m'han educat en a mi, diguéssim, d'alguna manera. Vull dir que he crescut i he nascut a l'Empordà, però he tingut la influència aquesta d'Andalusia, dels meus pares que van haver de sobreviure, diguéssim, i de buscar un hàbitat en el que poder fer la seva família, poder créixer, no? I poder crear. I van trobar el seu hàbitat, doncs, a Palau-sator, en un poble que no hi havia més animals que persones, i en allà van trobar el seu hàbitat. Doncs d'això és una mica el que jo us vull parlar avui. Sobretot és la de comparar, o sigui, jo sempre em fixo molt amb les plantes, amb tot el món vegetal, per poder explicar una mica amb el que jo m'inspiro, no? Per crear projectes o per amb la meva pròpia professió. Jo soc cuinera, no sé si d'ofici o no, perquè m'he dedicat a la cuina, però la cuina per mi ha sigut un canal on te poder explicar i poder connectar a la gent, a les plantes, a la botànica, a l'entorn, al paisatge, a la nostra cultura. Ho he fet a través de la cuina, però perquè a casa havia mamat molta cuina. I ho he fet a través de les plantes, perquè des de petita estava allà, doncs, pasturant amb el meu pare, que m'avorria moltíssim,
i des de llavors que he estat parlant amb les plantes. O sigui, jo tinc, et diuen quantes llengües parles, no? Doncs jo n'hi ha una que no sé com, però és una llengua que és la de les plantes i que amb aquesta doncs m'ha resolt tants de dubtes i he trobat resposta a tantes preguntes que no en els llibres no hi eren, no? Que són les que realment ha fet que em despertessin, no? Despertar els sentits, uns altres sentits diferents. És com un instint, és com si, sabeu que els animals es regeixen molt per instint, no? Doncs aquest instint animal és el que jo tinc gràcies a l'haver parlat amb les plantes des de que era petita. I és la relació que hi ha entre la flora i la fauna. Vull dir que al final és, nosaltres som fauna i tenim totes les plantes, que és tota la flora. Es comuniquen perfectament. Nosaltres, com a humans, doncs no hem seguit aquest instint animal, molts els hem perdut, i llavors doncs això fa que ens desconnectem. Llavors, recuperar l'instint, trobar una connexió, al meu cas ha sigut a través de les plantes, doncs m'ha facilitat molt doncs després tenir doncs aquesta habilitat de relació, de connectivitat, i de, bueno, tot ha sigut a través doncs això de la meva passió per les plantes. Si vaig una mica de la meva trajectòria, doncs, a part de créixer doncs en un poble, en un ambient totalment rural, a Palau-sator, doncs llavors vaig obrir un, després del restaurant de la meva mare, vaig obrir un restaurant a Girona, la Calèndula, que no sé alguns d'aquí ja havíeu vingut, i després d'allà, doncs jo vaig pensar que era el millor hàbitat per plantar doncs el meu projecte que començava, perquè era justament en un temps de crisi econòmica i deia, clar, si a l'Empordà, al poble, la gent només ve el cap de setmana, jo necessito treballar tota la setmana, i com ho faig? Llavors, dic, pues, bueno, a més tenia un nen molt petit, estava acabada de separar, era com una cosa així, no?, de dir, per necessitat. I altra vegada tornava a emprendre per necessitat, vull dir que hi ha moltes maneres d'emprendre, eh? Però en aquest cas era per necessitat també. I vaig pensar, doncs, l'hàbitat, busco l'hàbitat on posar doncs el meu projecte, i havia de complir diverses coses, doncs que pogués treballar entre setmana amb horari d'escola, que no hagués d'hipotecar els caps de setmana, que això en un restaurant ja sabeu que és super difícil. Llavors doncs vaig pensar, doncs mira, a Girona jo estava fent programes de tele, estàvem fent coses, vull dir, més o menys era una mica popular a Girona, a ciutat, diguéssim, i llavors doncs vaig decidir posar el restaurant a Girona, però no en el centre, on tothom busca el centre. Doncs mirar una mica la ciutat, vaig dir la zona d'oficines, l'Eixample, un carrer en què ningú hagués posat allà un restaurant, segurament, i tothom, hi havia apostes a veure quan duraria a tancar, però que va sortir bé, perquè és que precisament en aquella zona no hi havia, era un lloc on no hi havia aquest tipus de cuina que jo oferia, natural, o aquesta finestra oberta al paisatge, tot de producte de l'hort, i així tot era com molt, quasi bé vending, com aquell qui diu, no? I llavors doncs, va ser doncs, haver col·locat la Calèndula en un lloc, en un hàbitat, on jo crec que doncs per les meves condicions d'adaptabilitat de la feina i perquè després en allà pogués créixer. O sigui, era com, per mi era com portar una planta amb un hivernacle, vale? O posar la llavor dintre d'un hivernacle que has de fer la planteta i després d'allà ja la portarem a un altre lloc, no? Però per mi la ciutat és això, perquè a mi no m'agrada les ciutats, a mi m'agrada el camp. I llavors dius, què fa la Yolanda en allà, no? Però bueno, necessitava que aquella planta relés bé, que fes forta i per això vaig escollir bé l'hàbitat. Per això és la meva recomanació sempre doncs, de comparar les vostres idees, els vostres projectes, a quina planta, a quin tipus de planta voleu que sigui el vostre projecte, quines dimensions ha de tenir, depèn de les dimensions que tingui, si ha de ser doncs, de cultiu silvestre, si voleu que sigui alta, que sigui un arbre, que sigui el que sigui, doncs intentar comparar-ho i portar-ho doncs, realment doncs, això, no? Des de l'inici, doncs, cuidar-ho com si fos això, com si fos una planta, que és una mica el que jo vaig fer doncs, amb aquesta Calèndula. Llavors, què va passar? Em vaig quedar al cap de 10 anys, em vaig quedar embarassada d'altre cop, que volia una altra criatura, jo vivia a Pals, i tenia l'hort a Pals, tenia tot a Pals, i cada dia anava i tornava, i amb els horaris del restaurant dic, doncs va, tornem a posar, doncs a veure, busquem
un altre nou hàbitat per aquesta nova condició que tinc ara. I llavors, doncs, i clar, allò que a mi m'havien ensenyat, que lo que els meus pares, que lo que pones és para siempre, i que esto, i es tu vida, i és no sé què, i clar, abans la gent creava un projecte i amb allò defensaven i morien per allò, no? I ara, no, veiem que primer, doncs, som nosaltres, no, la, i la nostra adaptabilitat depèn, o sigui, que del nostre projecte, al final, no? És la nostra vida. Llavors, doncs, vaig posar el restaurant, vaig pensar, doncs, bueno, posar-ho al costat de casa, i va sortir l'opció de posar-lo amb l'hotel del teatre a Regencós. I era un soci, i que al final, ara durant el Covid, doncs, es van espatllar les relacions, i d'allons, i llavors, doncs, vaig decidir, doncs, continuar com a lliure, perquè el Covid mateix ja no em deixava tornar a replantar altra vegada. O sigui, jo tenia la meva llavor, tenia tot, no? Diguéssim que, però no em deixava tornar a obrir un altre restaurant immediatament, no? A més, per les condicions que havíem tingut amb els socis, amb aquest trencament, doncs havia de tornar, doncs, a imaginar una altra nova etapa en aquesta planta que havia plantat, doncs, que era aquesta Calèndula, no? Sí que, clar, t'imagines moltes coses, no saps mai com aniran, vull dir que has d'anar fent canvis en aquest camí, però sempre amb la mentalitat, doncs, això, i molt connectada amb el que sents que per què, el per què, és el per què estàs fent això, per què el teu projecte, no? I llavors, doncs, tornes altra vegada a connectar amb l'inici. El per què? Doncs perquè vull que tot això que veieu aquí, que totes aquestes plantes ara mateix les podríem posar en un plat i menjar-nos-les. Totes aquestes són comestibles. Hi ha les propietats, les coses que es poden arribar a fer amb les plantes són tantes que jo és el que vull, que la gent, doncs, ho conegui, i que a través d'aquí, del sabor i de l'apreciació de les plantes, doncs, bueno, doncs, que la gent, doncs, bueno, connecti més amb la natura, no? Al final és aquesta la missió d'inici. Doncs, doncs això va ser, espera, veig una mica d'aigua. Oi, no, ara m'anava. Doncs després va ser quan la necessitat de tornar a readaptar altra vegades el projecte. I en aquí va ser quan tornar a connectar amb l'inici, amb el que brugia des d'un inici, doncs, i clar que normalment, doncs, si no hagués tingut, doncs, aquesta ànima, diguéssim, més emprenedora, segurament, doncs, bueno, caus i, bueno, remontes, t'aixeques, tal. I jo, en canvi, he après amb la vida, he après a caure dreta. La meva mare sempre em diu el mateix, diu, Joan, és que sempre caus dreta i corres, saps? Dret i engegues a córrer. Vull dir que no tinc la paciència, no?, d'estar allà esperant que passin les coses, sinó que, bueno, els emprenedors, doncs, tots tenim una mica, doncs, jo crec que és aquesta ànima, no? Doncs llavors, a partir d'aquí, doncs, com que ja tenia molts de clients que em demanaven, doncs, que anés a cuinar a casa seva, perquè el Covid, doncs, a més els restaurants estaven tancats, doncs, bueno, doncs, de cop, doncs, bueno, me veig que estic cuinant, doncs, a casa dels clients. Després, doncs, clar, com que no es poden fer coses interiors, doncs, què faig? Doncs, bueno, tot això que jo de les plantes i tal, les excursions botàniques, el plantar, tot això ho venc com a experiències gastrobotàniques, i m'emporto la gent a pasturar, igual que fa meu pare amb les seves ovelles. Doncs jo m'emporto amb la gent al camp i anar menjant plantetes, explicant això, i veus que realment portar la gent a l'origen és el que emociona, i que és igual ja quasi bé el plat que li facis. O sigui que jo estava al restaurant allà, amb allà creativitat, els plats, les textures, els no sé què, tal, i una altra cosa, els escandalls, els no sé quantos, tal, que a vegades allò t'ofuscava, no? I en canvi t'emportes a la gent al camp i tots estaven, però que emocionadíssims. I llavors em dono compte que realment, altra vegada tornant a la planta, doncs és a les arrels, és on estan les emocions. O sigui, les arrels de les plantes és on tenen tota la informació, on hi ha tota l'energia, no?, per créixer, les arrels i aquesta llavor, no? Doncs nosaltres, doncs, també és la mateixa manera. Jo crec que si jo aconsegueixo amb el meu projecte o amb el meu producte arribar a les arrels d'aquella persona,
segur que s'emociona. I llavors, amb les plantes, tothom més o menys, o amb les flors, a més les flors, el llenguatge emocional de les flors, podríem aquí doncs, parlar-ne i escriure mil articles. Però la relació que puguis tenir tu doncs, amb aquestes dàlies, no ho sé, perquè no sé les vivències que has tingut, però potser doncs, resulta que el jardí de la teva àvia estava ple de dàlies i que tu de petita doncs, estaves allà i que hi passaves els diumenges i jo poso una dàlia en el plat i flash, t'emporta a les teves arrels. I això és el que emociona. Vull dir que al final si aconseguim que els nostres projectes saps, ens connectin amb aquestes arrels, igual que les plantes entre elles, o sigui, les arrels de les plantes doncs, creen doncs, aquesta connectivitat no? en el subsol i entre elles es diuen coses i es comuniquen i una sap on ha de créixer i l'altra, no? Doncs una mica doncs, nosaltres doncs, a conèixer també el nostre públic que va molt bé, ara jo tinc, abans amb el restaurant era més difícil perquè tenia porta oberta, entrava tothom i jo no sabia qui m'entrava. A vegades sí, podien explicar alguna cosa, no? Si volien alguna experiència més especial. Però ara tinc l'oportunitat de que el meu client, abans de venir a l'experiència, ja ens coneixem. Ja m'està explicant d'on te ve, què tal, d'on te, aquí, que, bueno, de quin país, que si té fills, si no, si a més li agraden les plantes, si què és el que més, bueno, amb el que més gaudeix. I jo li vaig l'experiència sense que ells ho sàpiguen, l'experiència que els connectarà a les seves arrels. I llavors doncs, és algo al·lucina. Us estic explicant i m'estic recordant d'experiències viscudes amb famílies que les he portat al camp i és al·lucinant. Perquè veus des dels més petits als més grans, emocionats, corrents a la natura, tastant, gaudint i que llavors després d'allà et diuen ara, quan torno a sortir a passejar, ara les coses les veig diferent. O sigui, ara ja no tinc aquella mirada que tenia abans d'aquell camí que feia en bicicleta o aquella pujada que feia a les Gavarres. Ara quan pujo o quan camino tinc un altre interès. Doncs és això el que jo volia. I ara doncs, amb aquest nou estadi on estic, que és el de no restaurant, sinó el d'estar doncs, amb la gent directament doncs, a l'origen, no? Tinc molta més possibilitat de que connectin amb el que és les seves arrels, no? I que ells mateixos es trobin, no? I aflorin com fan les plantes. És aquesta, llavors a partir d'aquí què passa? Doncs, ara tinc un problema perquè estic amb una diversificació de producte, diguéssim, no? De que faig de xef privada a cases de gent, ahir vaig acabar que està a les 2 de la nit amb uns americans de Michigan que van llogar una supercasa a Tamariu i vaig estar cuinant per ells ahir, no? Però vull dir que cuino per moltes cases, sobretot de gent de fora que lloguen aquí a la Costa Brava. Després, a més, doncs, faig doncs, alguna classe, alguna xerrada com avui, això doncs, també ho vaig combinant. D'on ho faig consultoria d'alguns restaurants o hotels que volen obrir, que ara n'estic fent dos, una que és a dalt a Puig d'Arques, que obrirem un eco, bueno, no és un resort, és com un refugi, però que completament autosostenible i en el que farem restaurant i hotel molt enfocat a l'entrenament ciclista i a més a el que és l'excursionisme i el contacte amb la natura a través bueno, de l'exercici i l'oci també de caminar al final. Llavors, i un altre que és el Mas Generós a Fonteta, que allà doncs, també els estic fent ara doncs, tota la part de consultoria i on tinc la meva horta biodinàmica plantada, on hi faig també moltes experiències amb la gent, doncs el Mas Generós de Fonteta. Però a més, de ser, també sóc autora, vull dir que faig llibres, crec que escric llibres, i autora gastronòmica com a producte. Doncs, faig doncs, tots aquests productes que jo no tinc un obrador i haig d'anar a casa d'altres a fer-lo perquè el no tenia abans des del restaurant podia cuinar tot, però és que ara sóc sense sostre, vull dir que total. Llavors doncs, haig d'anar, cada idea que tinc, haig de buscar amb qui connectar-la. I això també és bonic, perquè si no, què hauria d'haver fet jo? Un obrador amb unes infraestructures a passar pam, pam, bueno, tot el que comporta. No? I en canvi d'aquesta manera puc tenir infinitat de productes
que a més enriqueixen doncs, a la persona doncs, que, amb les que el faig, estic a, i aprofitament de recursos, o sigui que al final totes aquestes ODS no? I tot això doncs, estan molt, molt dintre d'aquest camí que he engegat ara. No? Per exemple, el xampanyet de Saúc, que abans el feia jo des del meu restaurant, doncs ara ja l'estic fent amb MoMA, i el faig jo igualment, però en lloc amb les seves instal·lacions i tot, i hem fet un conveni de venda i ara doncs, ja estem a les 1.500 ampolles fent l'any passat. Ara l'any que ve segurament en puguem fer més, depèn de com vagin les ventes. Però ells també ajuden a la venda, s'emporten la seva part i tot plegar, però és la meva recepta de xampanyet de Saúc. La sal de flors. La sal de flors de l'Empordà. Són flors que creixen per aquí, silvestres de l'Empordà i d'altres del meu jardí, i que amb herbes de l'Empordà doncs, ells tenien la col·lecció d'herbes i em van dir, pues, bueno, podem fer un de flors. Doncs, és increïble aquesta sal. És un producte que estic supercontenta i és un flower power total, perquè ho poses allà on t'ho poses, és com una sensació, és molt, després l'oloreu si voleu. Llavors, què més? El Vidorra, que ara ens han donat el Premi de Girona Excellent, el faig amb Mas Vida, el celler Mas Vida, i que ells tenien un vi, l'Adriana tenia un vi que no, que allò estava així, així, i dic, home, amb la pila de plantes medicinals que tens aquí a la vinya, doncs, escolta'm, doncs fem, les posem dintre el vi i fem un vermut, no? Com aquell que diu, vale, va. I bueno, vam començar a fer-ho, vale, va. I ara avui al dematí, abans de venir cap aquí, em trucaven, saps? Dic, aquest producte, a part de tenir el nostre, que és Vidorra, és perquè tots els vins de Mas Vida és vida en blanc, vida en negre, vida rosa, vida eterna, i clar, un vermut és Vidorra, perquè és com molt que el moment vermut, no? Aquest, i vam posar-li doncs, aquest nom. Però clar, és la meva fórmula, i em permet doncs, crear producte doncs, en casa d'altres que a més doncs, que llavors arriben a l'excel·lència com és a aquest aixins. I ara aquesta trucada que arriba doncs, és un conveni doncs, amb Mar Espectacular, que és una cosa, és un altre projecte d'aquests que tots els fons se'n van doncs, a la protecció dels mars i dels oceans i tot el tema dels microplàstics i així, i hem fet un kit vermut i el vermut que anirà en aquest kit doncs és el Vidorra. Vull dir que estem fent un nou packaging, nou disseny i tal, i serà el nou kit de vermut de l'Empordà i la Mar d'Amunt, el cap de creus i la part de dalt. El barret representa doncs, tot el que són les experiències del camp, que és on estic en mi salsa, que diuen, saps? Vull dir que és on em sento feliç doncs, portant la gent, ara ja estem amb collita d'olives, fent l'oli, i clar, me'ls emporto a passejar, els hi parlo de les oliveres, els hi parlo de l'oli des de la meva pròpia essència andalusa, que a casa doncs, la família meva, doncs, bueno, de fet tinc allà encara 10.000 oliveres que les gestionen els meus tiets, però l'oli per mi sempre ha sigut una cosa molt de les meves arrels i hem parlat que les arrels són més emoció i per mi l'oli és emoció amb estat pur i és per això disfruto tant doncs, portant a la gent a fer tastos d'olis i a fer. M'he format en com a sommelier d'olis i formo part del panell de tast de la D.O. Priego de Córdoba perquè no puc bueno, per temes així de comarques i tot això, doncs, m'ha tocat aquell panell i estic supercontenta d'estar tastant allà. I llavors també a les vinyes, porto la gent a passejar entre vinyes i tastant vins i flors perquè entenguin a través del vi, a vegades els has de donar algú que coneixen, com és el vi, i que a partir d'allà, sensorialment, doncs, puguin connectar doncs, amb aquelles malves, aquella lissum, aquella rebenissa, aquella, saps? Totes aquestes plantes, és molt més fàcil que les recordin si les han provat amb vi que sense, tot i que sembla que l'alcohol a vegades ens difumina, però en aquest cas doncs, ens va molt bé, igual que amb els olis, no? Fer els tastos botànics. Sempre és lligar les plantes, lligar-les amb el que mengem, amb el que entenem, no? I crear doncs, tot aquest univers botànic. Allà on te vaig jo sempre m'aporto, sempre vaig carregada de plantes, sempre. Perquè ara aquí no estic cuinant, però si estigués cuinant estaria agafant doncs, aquest pètal d'aquesta dàlia i us explicaria les dàlies, us explicaria la murtra que tenim doncs, realment un retrocés no? Aquí amb la murtra, amb el tema de la
construcció massiva d'edificis a la costa, doncs se va destruir molta murtra. I la murtra, per exemple, a Sardenya doncs fan el licor de murtra, fan molts productes derivats de la murtra, tenen propietats antisèptiques boníssimes, i quan vas pel camí de Ronda i agafes això i ensumes les seves fulles, vull dir, ara quan agafeu aquí, ensumeu una miqueta i veureu que és, bueno, és que és Costa Brava, és mar, és, però és camp, és boníssim, no? El fonoll, que anem pel camp i que està ple de flors de fonoll. Doncs el primer que fem és posar-nos aquell fonoll a la boca, que sembla una cosa òbvia, però que de cop dius, uau, sí, sembla que respiri millor. Un dia, però sí, i et comences a sentir bé i no saps, no? I entre tot el que és la teràpia verda aquesta de passejar pel camp i el que és tastar, doncs és aquesta transformació que us he explicat abans, no? Que després la gent doncs té la capacitat d'entendre la natura d'una manera diferent. I m'he fet aquí una mica de xuleta perquè clar, el tema central era la flora, eren els sentits, les emocions, i us he explicat que, bueno, que el meu emprenament sempre ha sigut per necessitat o perquè la meva situació ha canviat i m'he hagut d'adaptar, no? Doncs això també és una miqueta doncs, imitant doncs, aquestes plantes doncs, que també moltes vegades doncs, els hi toca fer això, com ha passat amb la murtra, no? Que abans doncs, estava tan bé i feliç vora mar, comencen a construir per allà i s'ha hagut de buscar la vida, ara a les Gavarres trobem murtra que abans no n'hi havia, potser, no? Doncs ella mateixa s'ha espavilat per poder canviar el seu hàbitat, no? I llavors doncs, això de connectar les arrels amb les emocions, que jo crec que és la part aquesta principal que ha de tenir un projecte, doncs hem de trobar-li un hàbitat i unes arrels, un lloc on te pugui arrelar bé, no? I que aquestes arrels puguin connectar amb les emocions de la gent. I llavors aquest creixement i adaptació, que és una mica doncs, aquesta trajectòria, no? Que és la que moltes vegades si creem una empresa o creem un projecte i el veiem estàtic, doncs difícilment, no? Doncs potser sí, tenim sort, no? Però sempre és molt més fàcil si ens sabem adaptar a tot i sabem incorporar tots els elements nous que ens puguin arribar, no? Com ara estava fent l'altre dia escoltar una xerrada també sobre la indústria 4.0, tot el tema de la intel·ligència artificial, tot això, clar, per mi al principi intel·ligència artificial quan estic tan connectada amb el que és la natura, els valors de la natura, les coses primitives, l'instint animal, tot això, em parlen d'intel·ligència artificial i penso, on hi ha? Però llavors veus que realment està aquí per ajudar-nos a tots també, no? I per tenir, i al revés, per aportar més coneixement, no? I coses que potser hem perdut, no tenir aquest instint que teníem doncs, abans, doncs gràcies a aquesta tecnologia doncs, ara la podem incorporar, no? I llavors, igual que amb el tema dels emprenedors, que jo sempre dic que hem de saber assaborir el nostre fruit, no? De que la plantes aigua i quan fa fruit és quan uah, ja està. No està. És que no està. Perquè fa el fruit, te'l menges, molt bé. I què? S'acaba allà? No. Les plantes estan dissenyades biològicament perquè elles mateixes per la supervivència. O sigui, una planta pot arribar doncs, a viure o adaptar, depèn de l'estació, del clima que faci, tot, però la seva missió primera serà fer llavor, perquè aquella llavor ha de tornar a assegurar la supervivència de la planta. I això és el que hem de pensar amb els nostres. Sí que està bé assaborir aquell fruit i que si ho hem fet bé, doncs, ens donarà doncs, molt de plaer i molt de gust, l'èxit i tal. Però no, allò ha de ser doncs, un dia, una festa, i llavors continuar treballant perquè aquelles llavors d'aquella planta tornin a rebrotar i a reproduir-se entre elles o d'altres. No? Per mi és aquesta, això també és un missatge que em queda, el tinc molt incorporat. I llavors hi ha una altra cosa que ara m'estava llegint, l'altre dia també vaig fer vaig anar amb una xerrada que feia el Joan Mir sobre el tema de simplificar, enfoca't, no sé què, tal, perquè a vegades m'entra la sensació de difusió, de que estic massa amb moltes coses i clar, com que no sé dir que no, a més, però gràcies a no saber dir que no, pues mira, ahir tornava d'Oxford d'estar 4 dies en allà cuinant i pasturant pel camp i agafant i fent una altra experiència, o d'aquí 2 dies torno a marxar, o he fet el roadshow per als Estats Units portant allà els olis a tothom i fent, o sigui, gràcies a no dir que no, però clar, et diuen has d'aprendre a dir que no, t'has d'enfocar, has de simplificar, has de no sé què. I jo penso,
Jo m'ho imagino tot amb plantes i amb camps i amb coses així i dic, Iolanda, a veure, estàs de... què vols, un monocultiu extensiu, productiu, tal, o vols això tan maco que tenim, que són aquests camps, aquestes hortes, que biodiversitat, que tens fruiters, que tens plantes, la biodinàmica, el deixar fer que la natura, no, et porti el fluir, què tries, saps? Clar, és que entres en dintre d'aquesta confusió mental i vas escoltant missatges, jo ara avui us estic donant aquest, i potser ara dius, ostres, allò que ara m'havia llegit tot aquell llibre, havia fet no sé què, i per fi havia triat una sola cosa on anar, i ara m'obres aquesta altra finestra, no? I anem una miqueta doncs, així. Sí que ha de ser, jo crec que la resposta està en connectar amb els teus valors. Quins són? I ho tornem altra vegada en aquelles arrels, aquell missatge, aquella missió de vida, no? Aquell ikigai que, no? que està tant, que es diu tant, però és connectar amb els teus valors. Per tant, tot això d'enfoca, simplifica, no sé què, sí, està bé tenir-ho una mica en compte, però clar, estic dintre d'un programa també del Nexus de Volpe Llach, en què per enfocar, per veure, per crear una idea, per tal, i jo no sé, diu, no, escull, com va dir en Quim, escull només una de les coses que fas i allò ho potenciarem, crearem l'obrador, farem el no sé què, farem tal. Porto ja mig curs, i encara no sé si triar el xampanyet, si fer les flors o enfocar-me en les experiències però fer en un lloc on... I ahir, tot tornant, dic, ah, ja ho tinc, saps? Mentre anava pensant en què us explicaria avui, doncs estava allà a l'aeroport esperant a l'avió i dic, doncs, sí, clar, jo faig moltes coses, bueno, faig la meva línia de productes, que la faig amb tothom, la puc continuar fent amb tothom, perquè també em sabria molt de greu que, ja que ells també hi han posat molt d'esforç per fer aquest producte meu, la puc continuar, però l'únic que haig de fer doncs, és unificar. Vale, què tinc? Condiments, tal, faig una mica de grups, no? I llavors, doncs, ah, ja ho tinc, bueno, us ho dic en primícia, va, sí? Pues, una línia de productes, els hi vaig explicar la meva idea, Quim, que ve del viver d'empreses de Nexus, 5 minuts, vale, va. Doncs una és mala hierba nunca muere, que mala hierba nunca muere és unes plantes que tenen unes propietats al·lucinants amb les que jo faig salses, condiments i d'això, i que m'agradaria posar-les en un bon, o sigui, l'hàbitat on ja estic amb ell. Les plantes les tinc, els productes ja els he fet. Tastats, més tastats que estan, amb 25 anys de restaurant i d'allò, ja ni t'explico. I això, doncs, una línia de salsa, a més, que té tots els valors connectats amb l'entorn, també. Vull dir que una mica segueix, doncs, és la de moment ho he dit molt en castellà, perquè és una cosa que la meva mare sempre em deia, mala hierba nunca muere, però que té, és un missatge graciós perquè té doncs, molt de significat i que, a més, amb nosaltres mateixos, les propietats que té les plantes aquestes, la veritat és que si les mengéssim, jo crec que la salut estaria molt millor de la que tenim, de la que tenim molts. No? I l'altra és els flower power, tots aquests condiments que faig que són de flors, perquè clar, una cosa són les flors i l'altra són les plantes, tot i que sembla tot igual, no? Però fer aquestes dues línies de producte. I això sabeu per què? Ve per necessitat també, perquè jo aquest hivern vaig haver d'estar de baixa 4 mesos. Em van haver de treure el pit, em vaig fer operacions, bueno, tot el tricidral i tot el que representa la recuperació. Vaig haver de començar a treballar abans de que jo pensava, bueno, com que no puc treballar físicament perquè, clar, per les cicatrius, tot, doncs dic, bueno, doncs no, faré xerrades i ja està, que això, saps? Vull dir, ja no cal que faci moviments raros. Doncs, i se'm va marxar d'estar intubada tantes hores i això, em vaig quedar sense veu i vaig estar com 6 setmanes per recuperar la veu. 0 paraules, o sigui, no podia parlar de res. I llavors doncs, dius, Iolanda, has de poder vendre una altra cosa que no siguis a tu mateixa. I llavors va ser d'aquí que vaig començar a donar-li voltes, a dir, pues, bueno, vendré doncs, productes, sí que ja tenia coses fetes com és la sal, això, el vermut, ja havia anat fent algunes coses, però ara l'intenció és que m'ho passaré molt bé al camp amb la gent fent experiències i així, però
tindré aquesta altra banda assegurada, no? Intentaré que, bueno, suposo que sortirà bé, però perquè dos llibres, ja et dic jo que no vius, ni et fa ric, ni molt menys, eh? Vull dir que sí que alimenta molt aquest hàbitat, doncs, que jo m'he anat fent, aquest cosmos univers, digue-li com vulguis, però dels llibres, doncs, bueno, és un mes a mes. Però els productes aquests jo crec que els podem situar bé, a més estem en un moment en què es posen molt en valor i bueno, doncs això, el Mala Hierba Nunca Muere i els Flower Power, doncs, seran els meus nous, el meu nou projecte aquest que ara desenvoluparé, doncs, des de Nexes de Vulpellac, però ja li veurem la llum, ja us explicaré. I res, no sé si teniu alguna altra pregunta, però sobretot és, jo m'havia fet mirar quin paper que porto. Res, només és el missatge aquest de que m'havia apuntat en aquí, però bueno, ja us ho dic, que emprendre és com això, com florir, que emprendre, doncs, requereix de paciència, depèn del projecte que vulguis, doncs, clar, trigarà més a florir o menys, no? I també, doncs, el mateix a donar fruit, que a vegades sí que està bé, no? Doncs saber, doncs, podar, perquè ara fent la verema, també com que estic amb la part aquesta reflexiva, doncs, i clar, gràcies a haver tret, doncs, molts degutims de raïm, doncs, a principi d'estiu, doncs ara, doncs, tenim aquest altre fruit que és molt millor. He dit, clar, és que si deixes la planta amb masses fruits, amb masses raïms, amb massa fullaraca, el que sigui, doncs, clar, llavors sí que tens molt, però no hi ha qualitat, no? Doncs també això et fa reflexionar. Potser una olivera, hi ha vegades que els has de fer podes agressives, que són, i fins al cap de 2 anys no et torna a donar olives, però és que era necessari, perquè si no, doncs, no s'havia de cuidar i s'havia de fer així, no? I és aquesta adaptació i el cuidado constant, el d'haver de regar sempre el teu projecte i el pensar en que no s'acaba tot amb el fruit, en que aquella llavor és la que ha de continuar, perquè com a ànima emprenedora, moltes vegades ens passa que som treballadors dels nostres, i treballadors, no... Feu-vos la pregunta, que això és el que un dia em va dir el meu home per reflexionar. Iolanda, si ara tu mateix, en comptes d'estar tu ara, doncs, treballant, no, si tu estàs treballant per tu mateixa, tens el teu projecte, fas tot el que fas, és feina, tot i que t'agrada molt i que també hi ha part del teu hobby i tot el que sigui, però si tinguessis un jefe o una jefa que et digués que fessis tot el que estàs fent amb tots els horaris que estàs fent, seguiries treballant per aquesta empresa o no? I és com, i jo dic, pues tens raó, però no. No, és que és impossible, és inhumà, no? Dius, ostres, però clar, això ens passa, és una trampa que ens posem nosaltres mateixos i que caiem, i moltes vegades això fa que després, doncs, no hi vegis més, i clar, necessitem desconnectar també i necessitem tenir una altra vida que era la que inicialment, tornant a les arrels, són les que et van fer que creessis el que has creat, i si vols continuar creant, has de tornar a estar en aquell estat on t'havies estat a l'inici, perquè si no és impossible després. Després ja el cansament, el d'allò, el tancar-te en un lloc fa que després, doncs, no tinguis la creativitat i l'energia, sobretot, que tens, que necessites per emprendre. I res, deixar fora els teus sentits, que ells et portaran a tenir, doncs, aquestes idees meravelloses, i us desitjo això, que hi poseu tota la passió i tot el que es necessita, doncs, per als vostres projectes, i que mai perdeu, doncs, això, sobretot l'alegria i la il·lusió, que és l'emoció principal per arribar a crear. I res més, no sé, ja us he fumut tot el rotllo, però espero que amb la meva experiència, doncs, alguna coseta, doncs, us hagi motivat a portar-ho en els vostres propis, no? Que no sé quins són els projectes que teniu, alguns sí, però bueno, que amb el que us pugui ajudar, recomanar o del que sigui, sempre que la metàfora de les plantes a mi m'ha anat molt bé, cadascú tindrà la seva, no? Però jo amb cada una d'elles m'identifico i inclús quan tenia el meu equip de gent treballant al restaurant, clar, eren 25 persones, i moltes vegades, per no enfadar-me amb ells, deia, clar, és que és un roser, si fa roses molt maques, tal, té aquestes espines, té l'altra... I vaig acabar fent-li, per cada persona que venia a treballar a casa, tenen ells, la tenen escrita, una carta, en què jo els hi dic tot com són segons la planta que crec que són.
i els hi vaig a, i un dia les hauria de recopilar també fent un altre llibre. Però realment és que cada planta una necessita recolzament d'una paret, no? Perquè és una planta que necessita això, una altra sí que són més individualistes i que són, no sé, un xifrer, per exemple, tal, que no es deixa abraçar, que són més tal, o una figuera, doncs, que és més, té una fusta més elàstica, que te convida a estar a terra, que es fan, no sé, uns que fan ombra, els altres que no, els altres que necessiten, és una sola flor protagonista i ja està, d'altres que fan ombra als de sota i que no els deixen créixer bé, plantes invasives, o sigui, depèn de quina persona tenia en el meu equip, doncs els hi feia ja la, dic, tu ets aquesta planta. I llavors ja després els hi ha fet gràcia, no?, que després sempre més l'han tingut. Doncs bueno, aquesta ha sigut la meva connectivitat, doncs, amb això i ja està. Doncs moltes gràcies per ser aquí. Merci.